Companya, estimada, agafa si vols la meva mà i caminem lluny, properes. Hi ha una cosa que et vull ensenyar. Aquesta flor podria ser tu. Podria ser la llar, des de la llavor, arrelant-se a la terra. Salvatge, brotar i créixer, xiu-xiuejant-te, la llibertat i el cant de resistència. Podries gaudir de tanta fermesa que el garbí no et fes estremir, sinó dansar. I en la intimitat de la terra, ginesta, bruc i saüc, teixir una xarxa d'amor, ombrassolar la calma, acompanyar la vida i cuidar la lluita. No necessites perdre els pètals per a saber que les arrels també formen part de tu.